Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem en el test de Magazine i veuen, comproven que no estem en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia. És l'escenari habitual d'este test de Magazine, però ens hem vingut fins al plató de Telesafor perquè la pròxima entrevista necessitem fer una connexió online de Gandia a Manhattan, a Nova York. És una jove de Gandia que des de fa 8 anys treballa, està fora de casa, del país. I des de fa vora any i mig està allí, en Nova York. I nosaltres volem saber quin és el seu dia a dia, a què es dedica i com porta això d'estar a milers de quilòmetres de casa. Neus Fuster Pérez, la tenim ahí a l'altre costat. Neus, molt bona vesprada en Espanya. Bon dia allí a Nova York. Molt bon dia, molt bon dia. Bueno, ahí ara mateix les persones que estiguen veient-nos en la primera edició de les 14 hores, dir que ahí són vora les 8 del matí, veritat, Neus? Sí, de 8 del matí, sí, sí. Acabem de començar així el dia. Començar el dia. Bueno, abans de res, ara entrem en matèria, però les vistes són espectaculars. Veiem, hi ha un trosset d'esgratassals de Nova York. Estàs en la terrassa de l'edifici on vius, no? Ubica'ns. Sí, sí. La veritat és que jo tinc la gran sort que visc en Manhattan, molt cèntric, i bueno, tenim una terrassa en l'edifici espectacular, sí. Poder veure les vistes. I què millor manera de començar el dia així amb vosaltres i amb aquestes vistes. Així és. Neus, anem a aprofundir, no?, en la teua història. 8 anys fora d'Espanya, perquè tu vas estudiar publicitat. Sí, jo vaig estudiar publicitat i relacions públiques en la Universitat d'Alacant. I vaig acabar la carrera en un programa internacional en Uruguai. En Uruguai. Aquesta va ser la teua primera experiència internacional fora de casa? Exacte. Ahí va començar tot. I a què el dedicaves? Com recordes aquest temps en Uruguai? A veure, en Uruguai també treballava. Vaig trobar feina. Vaig tindre com una internship que diuen allà en Uruguai. I bueno, jo crec que va ser un poc la toma de contacto en el món internacional, estava rodejada també dels meus companys, tant pronteren de França com dels Estats Units, i per això em vaig donar compte que el món és molt gran, és molt important aprendre anglès, parlar anglès i sobretot viatjar. Així és, bueno, l'anglès ja més que superat, suposa, perquè per a treballar on estàs ara mateixa has de controlar l'idioma. A què el dediques exactament ahí en Manhattan? Jo soc l'àrea manager de la zona de Manhattan, m'encarregué del retail, treballé per a una empresa de fe de Gandia, Compaq, i m'encarregué dels clients que tenim en la zona de Manhattan, que poden ser des d'arquitectes, dissenyadors, i treballo en la construcció, treballo en el sector de la construcció, així en Manhattan. Clar, acabes de dir aquesta firma, Compaq, que és coneguda així en Gandia. El que desconeixíem, que tenia les portes, aquest camí internacional que arribava fins a, en el cas teu, a Manhattan. Com el va sorgir aquesta possibilitat laboral, de treball?
És curiós que menciones això perquè és de veres quan estic en Gandia i comento que treballo per a l'empresa Compaq en Estats Units, malauradament passa molt que ens coneixem més fora de casa que dins de casa. Sí. I bueno, Compaq té presència en tots els continents. Vaig tornar per la pandèmia, jo treballava abans, resumint molt, jo treballava abans per a Forbes Africa, en Àfrica, en Nigèria i en les Illes Seychelles, i per la pandèmia vaig haver de mudar a Espanya, i Compaq estava a cobrir la plaça que tenia a Nova York per a retail, i em van buscar a mi per la meva experiència professional que tenia internacional. Crec que quan vas tornar d'Àfrica, poquet de temps el van deixar estar a casa, veritat. Afortunadament, podríem dir, perquè estem parlant de treball. Exacte. Bueno, vaig poder gaudir un anyet i mig, més o menys, perquè també m'havien de tramitar el visat. No puc queixar-me, m'hauria agradat estar un poc més de temps, però bueno, la feina cal seguir en la carrera professional i sí. Una oportunitat com treballar per una empresa de Gandia valenciana en Nova York no es podia deixar passar. Professionalment, estàs oberta a totes les propostes? És a dir, si ara el diuen que d'avui per a demà o en dos dies tens que anar a una altra destinació, tu ho acceptes? A veure, jo sempre dic que tinguent en compte que el pitjor, com aquell que diu, que pot passar més que me n'haig de tornar a casa i soc valenciana de Gandia, evidentment, clar que sí. Jo estic oberta a viatjar molt més, a aprendre diferents cultures, a créixer professionalment, clar que sí. Eix és l'objectiu, de fet, i més quan un és jove. Ahí tens... Bueno, contem un poc el teu dia a dia en el treball. Bueno, t'agraïm, no?, que estigues atenent-nos a aquestes hores. Dèiem, hem començat a parlar quan ahir són en Nova York les 8 del matí, així les 14 hores. Has tingut que demanar, diguem, permís, entre cometes, per entrar un poc més tard en el treball, t'ho agraïm. El teu dia a dia, comenta'ns com és pel que fa al teu treball. Moltes reunions, no? Moltes reunions. La vida en Manhattan, en Nova York, és molt exigent, és prou estressant, però jo me sent molt realitzada perquè al ser tan estressant i no parar en tot el dia també aprens moltes coses. Sí. Soc molt resolutiva també i bueno, una ciutat com Manhattan és que necessites el dia té 24 hores, les oportunitats són infinites i has d'optimitzar el temps tot el que pugues. Així és. Bueno, i de punta a punta, suposes, a separar. Sí, sí. En recorrec Manhattan, agafaré el dia probablement entre 6 metres o 7 metres de reunió a reunió, arribant tard en el rellotge, sense parar. I moments de parar, de dir, respire, no n'hi ha. O suposa, per mantenir un poc allò de l'equilibri. Clar. A veure, cada setmana intento desconnectar. Evidentment, no tot pot ser feina, encara que siga molt demanat. De volta en quan cal desconnectar i carregar piles. També viatge prou a Espanya, no puc queixar-me. I bueno, fer turisme, per supost. Cal aprofitar l'oportunitat d'estar en una ciutat com Nova York i visitar i conèixer. Acabes de dir fer turisme. Tu imagina't que ara jo demà em compré un bitllet perquè em dius, Dani... Vine-te'n així, el faig un huequet a casa, te vés a passar uns dies, on em portaries? Dani, series més que benvingut. I el portaria, de fet, t'ensenyaria, evidentment, les zones turístiques, l'Empire State, l'Estatua de la Llibertat, Financial District, Midtown, tot el que volgueres veure turístic i també que visqueres el Nova York local, dels locals, el menjar local, els hot dogs en el carrer, agafar l'experiència del metro també. Clar que sí. Tu mateix has dit en l'Empire State que estàs prop de l'edifici. Sí, sí, tinc al costat. Estic en la 34. En la 34. A mi em sona xino, que digues estoy en la 34. Bueno, la 34 con Madison Avenue és el centre de Manhattan. És on està l'Empire State. Ara ja dic Madison Avenue, ja m'ha situat una miqueta més. Pràcticament passe per allí tots els dies per a comprar el pa. Clar. Bueno, ara què dic jo per a comprar el pa? El dia a dia, tu vas a comprar el pa a una panaderia, ahir, per exemple...
La gastronomia, sí, a Nova York és molt variada, però és molt diferent. El concepte de panaderia que tenim Clar. en Gandia, de vaig i me compro una empanadilla, així realment és prou diferent. Així va més d'exchange, per exemple, un Starbucks, que seria el típic d'ací, és diferent, però bueno, és la versió neoyorquina. També perquè no tenim temps, no n'hi ha temps per a parar-te. Així és. Clar, escoltant-te, ja has dit estressant, no hi ha temps per a parar-se. Jo no sé si t'ha costat, portes un any i mig ahir en Nova York, a aquesta dinàmica del dia rere dia, a aquest ritme tan estressant, ja t'has acostumat, ho tens assumit, i jo no sé si el tindreu assumit és bo o és roïn. Tu ja estàs acostumada. És una molt bona pregunta, Dani. És una molt bona pregunta. Jo crec que sí que ja estic acostumbrada. Igualment, sempre que ix per viatge i torne a Manhattan, Manhattan té una part molt positiva, que és l'energia que desprèn els carrers i la gent. És contagiosa. Una vegada estàs ací, ja formes part d'aquesta energia. Però sí que és de veres que el primer dia i mig, costa un poc adaptar-se, perquè ací t'ho passa molt molt a pressa. Sí. Clar, anar pel carrer a l'hora de creuar-se en gent no és com en Gandia, per exemple, que vas, hola, què tal, bon dia, per a res. No, és molt raro realment conèixer, trobar-te algú que coneixes pel carrer. També jo sempre dic que a Manhattan, depenent de quina indústria treballes, tots ens coneixem. O sigui, en la indústria de la Clar. construcció que en treballo jo és designer, porto un any i mig, però més o menys a quasi tots me'ls conec, evidentment també perquè són els meus clients. Jo de broma les meves amigues sempre dic que Manhattan és un poble però amb moltíssima gent. Sí. Així, Sí. i amb edificis molt alts, també. Amb Que... edificis molt alts, sí, com podeu veure, amb Així. edificis molt alts. Ahí darrere de tu veiem. Comentaves, entre les empreses no, del sector on està Compaq, l'empresa de Gandia on tu treballes ahí en Manhattan, en Nova York. Dins d'aquest sector productiu, d'aquest àmbit, l'empresa per a la qual treballes, Compaq, està obrint-se camí o ja té un pes específic important? No, compa, ja porta en Estats Units, jo diria que ja està prou estabilitzada. Van començar en Miami, l'oficina central, i ara, bueno, i no, i fa també uns quants anys van obrir la seva oficina en Nova York. Evidentment, Estats Units és un mercat enorme, sempre n'hi ha capacitat de creixement, però és una empresa molt estabilitzada, sí, en el sector. Així, compa, en Manhattan és molt conegut. Però això et comentava abans, que sempre passa el mateix, que en casa sembla que no ens coneguen tant com en l'estranger. Confort, així és. Bueno, comentaves, el dia a dia és un no parar de punta a punta de Nova York, que sobretot ahí en el barri de Manhattan, però no el quedes ahí, evidentment, perquè tu més d'una vegada agafes l'avió per anar a altre punt dels Estats Units, no? També el maneges... Clar, per el sector en el que treballe n'hi ha molts events. I bueno, fa uns mesos vaig estar en Las Vegas atenent un dels events més importants del sector i bueno, en Miami perquè tenim les oficines centrals. Però és que és lo normal, o sea, si en Nova York agafar l'avió i viatjar en un mes és lo més normal. Sí, agafar l'avió ahí és com agafar la marina així en Gandia. Exacte. O la bicicleta de Gandia. Així na és. Bueno, ara que dius, no t'has plantejat... Ahí manejar-se en bicicleta seria factible, seria possible o... Sí, de fet, els carrers estan totalment adaptats a la bicicleta. Jo soc més partidària del metro, em sembla més Sí. segur. Però bueno, la bicicleta, i ara que ja comença a fer millor temps, és una opció molt, molt viable, evidentment. Deia que estàs en la terrassa de l'edifici on tu vius. Quantes altures n'hi ha? Quantes plantes, més o menys? Aquesta planta és la 25 i n'hi ha dues més. Són Ah. 27 plantes. Val. Jo no sé, més o menys, per planta, quantes vivendes hi han? Ui, en aquest edifici crec que n'hi ha 300 apartaments. 300 en total. Sí, són tres torres principals, Ajà. es diu Herald Towers, són tres torres i n'hi ha sobre 300 apartaments. Sí. A quants veïns coneixes? A veure, és que estan així sempre en la zona del comú de la Terrassa tots, perquè els veiem tots Sí. així, eh? El grupet de la Terrassa, es coneixeu. El grup de la Terrassa està controlat.
però a tots encara no es conec. També fa poc, la veritat, fa poc que m'he mudat així, farà 3 mesos, no fa molt, però bueno, la gent és molt amable, és independent, i a mi és una cosa que m'encanta. Jo isc, així, vinc a la terrassa i puc trobar-me tan pront una persona d'Àsia com de Sud-amèrica, com d'Àfrica, i tot el món és molt amable. Tenia aquesta mentalitat de que els neoyorquinos tal vegada no siguin simpàtics perquè sempre van a empresa. Jo no estic d'acord. Al final, el 40% de la població que vivim a Nova York som estrangers, tots estem fora de casa i tots vivim en la mateixa situació. Aleshores, clar que sí, som amables i ens ajudem en el que siga necessari. Ah. Any i mig, ahir a Nova York, alguna paella, alguna fideuà has pogut menjar? Sí, sí. Sí? Hi ha molt de bon restaurant espanyol, valencià, així en Manhattan, i a part els meus companys de feina també són valencians. Uh-huh. Aleshores, de volta en quan ens reunim, algun d'ells s'encarregarà de la paella. Jo, com m'agrada la de mon pare, mai em vaig ensenyar a fer paella, aleshores delegue en ell. Bueno, suposa que deixes visites a casa, el primer que fan quan ja estàs de camí ja estan preparant la paella per a quan arribes, no? Parlem de la tua família. Com porta la tua família? Tu tens una germana bessona, no? Sí, Fàtima. Que aprofite per saludar-la, que segur que està mirant-me. Hola. Fàtima, com portes, i sobretot el que diuen, ese lligam, no?, entre les germans bessons, bessones, com porta, després te'l preguntaré tu, però la teua família, com porta que la xiqueta estiga tan lluny de casa, o ja estan acostumats? A veure, jo crec que realment mai pots acostumbrar-te a tindre fora una persona de la teva família, no? És molt difícil. Ells saben que per a mi també és un sacrifici, jo que voldria, no? Però bueno, estan molt orgullosos per mi, per tot el recorregut, i també es visita molt, bueno, molt. Molt més de la mitja. No, sí. Tant com m'agradaria, però molt més de la mitja. Aleshores, jo crec que estan contents i se senten orgullosos de mi. També soc l'única, vaig a dir-te que soc l'única de la família, no és que estigui fora d'Espanya, sinó que estigui fora de la Safor. Tota la meva família estan en la Safor, Gandia, Oliva, la Font d'en Carròs. Eres l'única, tirar de menos, te ho emportes tot, és per a tu. Dius que sols vindre, però quan dius sols vindre, per Nadal, en estiu, 2 vegades a l'any? En Pasqua, Nadal, estiu, Pasqua i 3 vegades és molt més que la mitja. És molt més que la mitja, sí, sí. I tant, normalment els que estan és una vegada a l'any, aprofiten per a vindre. Clar, també a veure el vol. El vol són 15 hores. Sí. Aleshores, són vols llargs. Així és. Si estiguem al costat, si estiguem en Londres, pues, tal vegada ens aniria tots els caps de setmanes. Però tinguem en compte que sí que a Nova York em toca a conformar-me més i anar quan tinc vacances. Sí. Així és molt més complicat. Neus, anem acabant ja, ens quedem sense temps. El futur laboral, tu l'has visualitzat? O massa, eres massa jove per a dir, m'agradaria laboralment assentar-me en tal àmbit, en tal lloc, o te deixes llevar? A veure, respecte al futur laboral, lo important per a mi, la meva prioritat és créixer i aprendre, sempre. És de veres que soc molt jove, però també porto molt de temps centrada en la meva carrera professional. I de cara a futur, qui sap, evidentment cal disfrutar del dia a dia perquè la vida passa i el moment és ara, però clar, l'objectiu sempre és créixer, i ja m'agradaria tindre una carrera professional en Espanya semblant a la que estic tinguent ara, però per ara em trobo a quedar-me a Nova York. Ho tens assumit. Ho dius en un poquet de pena. Pues, no pena, estic contenta, és el yin i el yang, no? Estic contenta a nivell professional, em sent molt realitzada, però evidentment estar tan lluny de casa és difícil. Però en algun moment definitivament tornaré a la meva terra, clar que sí. Jo crec que de tota l'entrevista, això últim que acabes de dir és el que en casa estan apuntant seu i posant-li ahí destacant-ho. Neus Fuster Pérez.
tenen Madrid els dos cognoms. T'agraï molt que hagis trobat este huequet per a atendre'ns, malgrat la diferència horària. És un plaer, ens agrada parlar amb gent jove que està fora, que és d'ací de la terreta i està fora, obrir-se camí i tenint aquestes experiències i sobretot el que acabes de dir, que anem descobrint coses que no valorem, són d'ací i estan valorant-se més fora que dins de casa. És el cas teu, Neus. Si és que una forta... Quina temperatura farà ara per ahir, més o menys? Ara mateix crec que estem a 10 graus. Així encara estem en primavera-hivern. Sí, 10 graus. Perfecte, 10 graus. Imagina que ahir en Gandia, en la Safor, estareu a res, a 20 graus de temperatura, no? A la platja, avui. Estem suant. Así ya no hay primavera, pasé de l'otoño al verano directament pasé. Bueno, Neus, el que hem dit, una forta abraçada, moltes gràcies i també gent referent com tu per altres joves que volen pues, continuar formant-se, treballant i tindre experiències internacionals. Una abraçada, estem en contacte. Gràcies a vosaltres. Adéu. Ja hem vist Neus Fuster Pérez, una jove de Gandia que està en Manhattan des d'any i mig i va sumant experiències en l'àmbit professional i personal. Volíem parlar amb ella i ho hem fet. Gràcies per acompanyar-nos, per estar ahí. I ja saben, de dilluns a divendres els esperem així en el test de magazine a Telesafor. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente a Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.